¿Cuál es la derrota de las derrotas? ¿Cuál es lo que es? Y luego, ¿cuál es la derrota de las derrotas y por qué esas derrotas? Eso será mucho más complicado. Pero yo creo que hoy podemos establecer con mucha claridad que la mayor derrota de las clases trabajadoras a nivel global, pero sobre todo a nivel de Europa, es que ha desaparecido del sentido común de la inmensa mayoría de los trabajadores cualquier idea de una superación socialista de la sociedad capitalista. O sea, el gran problema histórico-social, la gran derrota, que no estaba escrita en los astros, sino la derrota real y efectiva, es que el triunfo de la revolución de masa neoconservadora, neoliberal, más la derrota del socialismo real, las dos cosas, llevan a la mayoría del movimiento obrero a la idea de que el capitalismo no hay quien lo supere y que no solamente no es posible, sino hasta no deseable una sociedad alternativa al propio capitalismo. Ese es el gran triunfo, la gran derrota ideológica de los trabajadores, que se tardarán años en superar. Y que en medio lo que estamos haciendo es vías tácticas, vías de renovación del propio legado para hacerlo. Pero esa es la gran derrota en donde estamos. Tercero, yo he intentado plantear un problema en muy poco tiempo, muy complicado, que es lo que quiero decir lo siguiente. El surgimiento del SUC después del Frente Popular y en las condiciones de los años 30, de mediados de los años 30, en plena guerra civil española, no es solo una unidad de socialista y comunista. Es también el inicio de una reflexión sobre el socialismo en sociedades complejas y desarrolladas capitalistas. Es decir, lo que ahí se estaba viviendo y lo que luego se vivió, en la propia experiencia, tanto en países del este como del oeste, en la experiencia de los años 40, después de la derrota del fascismo, fue el intento de una vía propia después de dos grandes fracasos, que es la socialdemocracia y el reformismo como vía al socialismo, pero también lo que podemos llamar la vía bolchevique. Y esa es algo que estaba, que era lo que decía muy bien Ferran y que fue la obra de Gramsci en la cárcel, reflexionar sobre esa derrota, por decirlo con claridad, ¿no? Yo estas cosas las suelo discutir mucho con mi amigo Troscos, ¿no? Que después de discutirlas somos menos amigos, como lo del Madrid, que es muy fácil, es decir, ¿cuántas coyunturas revolucionarias de verdad ha habido en Europa desde los años, en el siglo XX? ¿Cuántas? De verdad. Donde la cuestión del poder y de la revolución estuviera al orden del día. Con mi amigo Troscos suelo ser siempre prudente y digo 3, pero en el fondo fueron 2. Que fue la revolución, el momento de la revolución del 17 en Europa, y luego la Segunda Guerra Mundial, que había que verla cómo se interpretaba. Ellos suelen añadir la del 68, pero yo esa no me la creo, porque soy mayor y no me la creo, y porque lo viví con estos ojitos, porque yo tenía 18 añitos en eso del 68. Entonces, desde ese punto de vista, ¿cuál era el problema de la revolución y de los revolucionarios? Que teníamos que convivir en condiciones no revolucionarias. ¿Cómo ser comunista en condiciones no revolucionarias y no morir en el intento? Ese sería lo que hemos hecho nosotros. Pero lo cual no significaba que no hubiese luchas sociales, que la había, conflictos. Una de las cosas peores de ese momento, que era una posición que Santiago Carrillo lo tenía muy firme, pero que era una gran unidad en el equipo dirigente del PC, era una gran unidad del equipo dirigente del PC, eso lo he sabido siempre. Y luego lo averigué después por mi experiencia en el PC público. Que es la idea siguiente, ¿no? Esta idea de que había que hacer en muy poco tiempo lo que el Pichi lo hizo en 40 años. Esta idea de que había que saltarse la etapa, que había que coger todos los atajos y que había que pasar de un partido clandestino en el año 76
a un partido como el Pichí en el año 1977, por decirlo en un año hacerlo todo. Claro, que se vivieron como rebaja ideológica y como, es decir, como una operación que solamente tiene un nombre, que es oportunismo. Pero ese oportunismo se convirtió en un elemento fundamental. ¿Cómo te justificaban la disolución de la militancia sectorial o la célula de empresa? ¿Cómo te la justificaban? Pues, electoralmente. Territorios para ir a trabajar en las elecciones. Entonces se quedó una cosa que luego el compañero lo ha dicho muy bien y termino, que es lo que es. La lucha social es cosa de comisión. La lucha política es cosa del partido. Y la alcaldía, cosa del partido también, y sobre todo del alcalde, porque al final era el alcalde el que mandaba también en el partido. Entonces te acabaron sobrando, primero te sobró la agrupación del partido en la alcaldía, luego te sobró el sindicato en la alcaldía, y al final era el alcalde que te decía al partido los concejales que tenían que ser y cómo lo tenían que ser. ¿O no? Es decir, pero todo eso desde el año 77 al 1982, a partir de ahí todo eso eclosiona. Entonces, cuando hoy ni siquiera somos capaces de entender cómo la transición se salda con una derrota del comunismo en España, fíjate, no somos capaces de entender eso todavía. Y pasamos del 10% a tener 4 diputados al borde de desaparecer. El problema de si el Partido Comunista Francés es casta o no, es que es una pregunta de imposible respuesta, porque es tan pequeño que ya no puede ser ni casta. O sea, el gran problema es que cuando eran partidos grandes nunca fueron castas. ¿Cómo iban a ser los comunistas castas? En ninguna parte lo fueron. Jamás lo fueron. Y mucho menos en Italia, en Francia, en Portugal, en Grecia. Eran partidos serios, implantados, con una cultura, con una heroicidad interna, con una austeridad en el funcionamiento partidario, con una política de salario increíble, increíblemente baja. O sea, era un partido serio. Los partidos comunistas han sido siempre partidos de orden, de derecha, moderados, pero serios. Y desde ese punto de vista, como partido serio, decirles casta era imposible. ¿Por qué ahora no son castas? Porque somos tan pequeños, son tan pequeños, que estamos, muchos de ellos, en la insignificancia política real. Ahora, ¿qué cabe ahora? Y termino, ¿no? Pues aprender del sur. Y para mí, ¿qué significa aprender del sur? En un momento en que retorna el Estado, retorna el conflicto de clase y también el conflicto ideológico. No nos engañamos. La etapa que se ha abierto en 2007 es una etapa nueva, diferente, de crisis del capitalismo financiarizado y de eclosión de la política que llegará por todos lados. No hay nada más que entender el triunfo de Donald Trump para saber que de estabilidad nada. Geopolítica, conflictos geopolíticos, conflictos sociales y capacidad de intervención, de intervención para cambiar las cosas. Desde ese punto de vista, ¿qué nos enseña la experiencia del sur? Pues nos enseña a construir un sujeto político-social capaz de interpretar y enraizarse en un pueblo y en sus profundas connotaciones, intersticios sociales y bifurcaciones, ser protagonista de ese pueblo, luchar por una amplia política de alianzas y en medio un nuevo proyecto de país bajo hegemonía de las clases trabajadoras. Y yo creo que eso se llamará, seguramente no será sur, no se llamará de esa manera, pero será un sujeto político con vocación de mayoría y de poder y disputárselo a los que mandan. ¿Y cómo hay que hacerlo? Pues al sur, al modo de sur. Apertura, capacidad de innovación, política amplia de alianzas, sentido del sacrificio, sentido de la disciplina y de la fuerza. Y no quisiera terminar aquí en Cataluña, decir que yo eso lo he aprendido de muchos catalanes. Siempre he hablado positivamente de mi maestro Manolo Sacristán y tantos otros, pero yo quisiera hoy recordar a la otra parte de la política sin las cuales no existiría la cultura del sur, que es José Román Serradell. Porque ¿qué me enseñó a mí algo?
lo que hoy más necesitamos, que es organizadores. ¿Cómo se organiza la política? ¿Cómo se organiza el partido? Esa es la memoria que ya no tenemos. Y por tanto, donde estamos, somos un caos inmenso. Entonces, hace falta no solo intelectuales brillantes, capacidades enormes intelectuales, sino gente que tiene una maletita y que va haciendo partido, que sabe construirlo, que sabe eso, y eso a mí me lo enseñó Román. Muchas gracias. A veure, és evident que va haver-hi, que es van despullar les associacions de veïns, es va despullar el moviment associatiu per ocupar els càrrecs, i la contradicció entre les persones que estan en l'administració i les que no hi estan, doncs és un tema senzillament que hem de tenir vigilància revolucionària ara, no? I saber-ho fer millor, saber-ho fer millor de com es va fer. Jo penso que hi ha una altra cosa una cosa que donem voltes a alguna gent amb el temps. A veure, una batalla que hem perdut, perdoneu, és la batalla ideològica. Ens han guanyat la batalla de les idees. Han aconseguit que tots els sectors socials aspirin a millorar la seva situació personal en concret, a viure millor i es desentenguin de com viuen tan sols els veïns de l'escala. L'individualisme ha triomfat. I em sembla que és una lluita que no sé si nosaltres hem tingut prou present que havíem de fer també. Aquesta lluita per aquestes idees, perquè per valorar el col·lectiu. És que fins i tot quantes associacions de veïns i veïnes, associacions veïnals apareixen per solucionar un problema en concret d'uns veïns i veïnes d'una escala i que a més entra en contradicció amb la resta de veïns de la plaça, posem per cas, no? Vull dir que estem en aquest terreny, ens han guanyat. Jo penso que ens porten a dur una vida quotidiana absolutament inclosa, immersa en el sistema. I perdoneu, però és una cosa que normalment s'oblida, no es té en compte, però la vida quotidiana al final és la que domina. Pots tenir pensaments molt bonics, però si pretens viure d'una manera determinada, això és el que acaba dominant. I és un terreny obert i que hi ha molta feina per fer. I passo perquè puguem tenir vida quotidiana i anar a sopar. Molt bé. Espero que no sigui l'últim sopar. No. A veure, aquí han sortit coses que són molt interessants perquè són percepcions, experiències de vida, no? Com aquella sensació que va tenir la militància tan devastadora de que ens estaven canviant no només el partit, sinó la cultura nostra de lluita més enllà del partit. Perquè no és que només estiguessin destruint la nostra organització, sinó que destruïen els espais paral·lels on nosaltres podíem fer coses perquè estaven com a partit i com a espai social. Van ascendir aquestes dues coses, és a dir, un lloc havies d'estar com a sub i en altres llocs havia d'estar per la dinàmica de la lluita concreta. I per tant, aquesta decisió era el favor més gran que se li podia. Es van despolititzar la lluita social i van dessocialitzar la lluita política. I això és una pèrdua important d'allò que diem ideologia. La ideologia és vincular aquests dos elements i construir una cultura que actuï a les institucions i que actuï la lluita social, vertebrant la lluita social com a lluita política també. Jo crec que això s'ha d'entendre amb el marc de que la transició va ser una transició dins d'una transició global. Nosaltres en aquell moment no ho vam veure, crec, o alguns ho van intuir, alguns
com el propi Sacristán ho va intuir. La veritat és que amb els debats que vam tenir interns al partit, tan desgastadors, perquè discutíem, o sigui, se'ns assignava a nosaltres una cosa que no érem, i segurament en altres moments també assignaven a uns altres coses que els altres tampoc érem. Era un debat profundament desgastador perquè no aconseguia construir coses en positiu. I va construir, per tant, la crisi com a efecte més devastador d'aquesta situació. No vam veure que el que era més important i el que ho explicava tot era la gran transició. Això era el que explicava el que ens estava passant a nosaltres. I ens estava passant molt més a nosaltres perquè estàvem molt més oberts a la societat, com abans he tractat d'explicar. El Partit Comunista era un partit, es parlava per aquí, és un partit comunista o és una plataforma democràtica? Era un partit comunista que estava creant un tipus d'hegemonia i que disfrutava un tipus d'hegemonia que no va poder ser consumada, que va ser frustrada pel mateix procés de la gran transició. És a dir, havíem aconseguit anar tramant una relació amb la societat que a finals dels 70, al llarg dels 80, es va destruir, però no perquè les direccions comunistes no van saber relacionar-se amb la societat, sinó perquè la societat estava sent destruïda. Perquè les trames socials sobre les quals s'havia constituït una realitat orgànicament relacionada amb la societat, que eren els partits socialistes i els partits comunistes, aquesta realitat, aquesta vinculació orgànica no es podia mantenir perquè, diguem, el terra, la base social, econòmica, s'estava destruint. És a dir, el projecte del neocapitalisme no era només destruir a l'esquerra. Anava molt més enllà, per això la victòria va ser tan rotunda. No anava a destruir les organitzacions polítiques. Per això la socialdemocràcia també, com a opció obrera, també ha patit i ha quedat sense referents, perquè el que s'estava destruint era la base material de la revolució. La base material de la revolució que coneixíem. Per tant, segurament el que hem de fer és de quina manera reconstruïm la relació orgànica entre les noves formes d'experiència social i les noves formes de construir un subjecte polític, no? Per què resulta que els sectors que considerem marginals respecte a la vella classe obrera estan prenent la paraula en aquests moments? Perquè aquests sectors que poden ser marginals respecte a la classe obrera són els sectors que pateixen un capitalisme de la globalització i de la precarització que estan sent majoritaris com en el moment de valoració l'explotació de la nostra realitat. És a dir, on s'organitza orgànicament la resistència? A l'explotació, a l'experiència conscient de l'explotació. Què és el que ha sortit al carrer? L'experiència conscient de la marginació, de l'explotació i de no poder ser ni un treballador assalariat com ser un treballador assalariat als anys 70. I per tant, o establim una relació orgànica com la que es va establir entre el moviment socialista i els treballadors industrials, o la desfeta serà molt més profunda. I per tant, el que hauríem de pensar és per què vam saber construir aquella relació orgànica, com es va desfer, i de quina manera ara alguns elements que han aparegut ara ens estan mostrant per on hauria d'anar, per on hi ha una consciència que jo voldria qualificar. Deixeu-me que m'arrisqui, deixeu-me que m'arrisqui. Ara que estem... jo estic commocionat per aquesta afirmació que ha fet sobre el Barça-Madrid al Manolo i per tant estic disposat a arriscar-me, no fer una previsió perquè, en fi, perdoneu, però estic molt desanimat amb això, però si ens treuen això ja no sé què ens queda, no? És l'última expropiació, l'última cosa que ens podrien treure, no? Però bueno, la Lliga, que ens treguin tot l'altre però mantinguin la Lliga. Mireu, m'arriscarem una cosa. Quan aquí s'ha parlat, ha sortit un moment el tema del populisme, vull dir una cosa que s'ha de dir. El populisme, com per exemple el del Front Nacional francès, el de la Lliga Padana, estan guanyant entre sectors populars perquè treballen sobre una realitat orgànica que han sabut llegir i que estan traduint a una cultura contrarrevolucionària reaccionària, evidentment, però estan treballant sobre percepcions, sobre experiències reals de la gent que comença a descobrir que no té sobirania política, que reclama l'Estat, que té nostàlgia de la comunitat, que es troba amb el tipus de construcció europea que estan tenint com a màxim adversari, que ha perdut les condicions fins i tot de la democràcia representativa que tenia. No de la democràcia radical, sinó fins i tot de la democràcia representativa. I aquesta gent que treballa amb aquestes categories resulta que està segurament connectant i això doncs, té resultats, té rèdits. I els que no saben treballar sobre aquestes realitats doncs es queden aïllats. Per tant, el tema clar que és de referents ideològics. Però clar, els referents ideològics han d'anar a buscar quina és l'organicitat d'aquesta societat. On és l'explotació?
Què vol dir classe obrera en aquests moments? Què vol dir els treballadors? Què vol dir un projecte de comunisme que no sigui només el del Partit Comunista, sinó el comunisme del manifest? És a dir, el comunisme és el moviment real dels treballadors, no? Això és el comunisme, no només una guàrdia, sinó aquest moviment real dels treballadors. I per tant, aviam, el que caldria és no reconstruir trames socials que no tornaran, sinó reconstruir-se com a espai, tractar de reconstruir allò és a dir, un anticapitalisme que surti, que expressi directament, políticament, el que és el capitalisme de la globalització, perquè si no, no funcionarà políticament. És a dir, o el nostre anticapitalisme és contra aquest cicle concret del capitalisme, o no podrem treballar, perquè si van guanyar els bolxevics del 17 i si els del Front Popular també van saber imposar-se, va ser perquè van saber fer del seu anticapitalisme el que era percebut com a millora de les condicions i com a esperança de canvi per les masses d'aquell moment. Si nosaltres no connectem amb percepcions d'experiències socials, estem aïllats i ens venceran políticament. Això jo crec que és el que hauríem de parlar des del punt de vista, quan vosaltres dieu de la ideologia, això és per mi el que és construir una cultura nova, que la gent entengui el que li està passant. No estem una mica per això, per construir... Mira, deia una cosa molt interessant la Rosa, aquest capitalisme, el que ha trencat és la trama social i ha tornat l'individualisme. És a dir, la projecció social de les persones s'ha destruït amb la desindustrialització, no ha estat només desindustrialització, ha destruït la visibilitat, la tangibilitat de l'experiència de classe, que es vivia quotidianament quan anaves a treballar amb unes altres persones. La individualització, que una persona estigui connectada a una xarxa social, no fa que una persona tingui connexió social. És una experiència de privatització, fins i tot de les experiències socials a través de les noves tecnologies. I això és la precarització, la individualització, la privatització de la societat. Per això jo crec que hauríem de recuperar una intuïció de l'últim Berlinguer, quan Berlinguer deia que de fet els comunistes el que hem de fer és una lluita per la civilització. La lluita per la civilització és la lluita per recuperar als comunistes el que seria una cultura que torni a trobar aquell espai de necessitat de projecció social, de nostàlgia de la comunitat que la gent té. Les persones som individus socials i els comunistes, entre altres coses, el que haurien de plantejar és retrobar les vies, les formes de vertebrar aquesta necessitat que té la persona de ser persones socials, de tenir projecció social, de reconstruir trames. I la protesta que està havent en aquests moments és la protesta de la gent que, entre altres coses, no vol estar sola, que necessita la protecció de l'Estat, que necessita no només l'Estat del benestar, sinó la impressió de que formem part d'una societat cohesionada. El sobiranisme és l'alternativa al nacionalisme conservador. És l'exigència de que aquest crit sobiranista és un crit que ens han robat el protagonisme, ens han robat el control sobre les nostres vides. I això és el que volíem recuperar. Jo crec que el populisme d'extrema dreta, si algun èxit està tenint, i per això, i per què els haurien de combatre, és perquè algunes persones, pel patiment social, pel grau de desarrelament, perquè el desarrelament és el que hi ha, per la pèrdua de referents socials, hi ha gent que desesperadament busca aquests espais que els hi parlen de retorn de la nació, de l'estat, de la sobirania, també de lo popular, de l'alternativa nacional i popular. Això a França funciona així, que és el cas que jo conec millor, funciona d'aquesta manera. Què és el que hauríem de fer nosaltres? Tractar de restablir la relació orgànica entre els comunistes i la societat real. Bé, ara amb les dues últimes intervencions s'han dit ja moltes coses que jo volia dir, per tant, subscric i veig que hi ha almenys una confluència entre nosaltres de la problemàtica i les vies de sortida, si és que es pot parlar d'això. Però, en fi, jo voldria dir unes coses més concretes. Primera, això que s'ha dit de com es van buidar els moviments socials per anar a les institucions als anys 70, finals dels 70, aquí es pot repetir. A mi m'ha sabut molt greu en les campanyes electorals de sentir la gent de Podemos parlar tant de les eleccions i parlar tan poc dels moviments socials. Jo m'hagués agradat sentir que ens demanessin a tots que ens mobilitzéssim, perquè ells des de les institucions no podran fer res si no hi ha un moviment que des de fora, des del carrer,
Bé, aleshores, per exemple, això m'inquieta i crec que és un dels aspectes en els quals hauríem d'incidir dintre d'aquest nou subjecte que hem de contribuir a crear. Després, tot això, jo compareixo molt la visió de la Rosa, d'això de l'individualisme, que també el Ferran insistia. Un exemple, quan es parla d'educació, fixeu-vos que el discurs quasi universal és s'està trencant l'ascensor social, com si l'educació fos sobretot un instrument per descalçar-se i per pujar, per ascendir. A mi és una cosa que em posa histèric i que a les meves classes, doncs, jo feia classes a magisteri i per fer-los entendre que hi ha una manera individualista de promocionar-se, que és això, voler guanyar més diners i tenir un títol superior. I l'altre és, per exemple, una vaga, en la que participem col·lectivament i els guanys són col·lectius. Fins i tot els esquirols es beneficien de la vaga. És a dir, que hi ha moltes maneres d'abordar els valors, els combats quotidians i jo comparteixo el que ha dit també el Ferran. El que li veig és una dificultat molt gran. És a dir, els populismes de dretes tenen un avantatge pragmàtic sobre nosaltres, que és que com que se'ls infot la construcció de res, poden fer demagògia per arribar al poder. Després ja sabem el que fan les dretes demagògiques, els feixistes, etc. En canvi nosaltres tenim el problema de que encara que connectem emocionalment amb les masses, que els hi puguem dir allò que senten, verbalitzar allò que senten, tenim la dificultat de construir una alternativa quotidiana, perquè, esclar, un parat de llarga duració el que necessita és treball, no discursos. Aquí tenim un gran problema. I, esclar, aquí jo penso que hi ha diverses vies, la via de l'economia social i solidària, el cooperativisme, etc. Però això és una via molt limitada. L'altra és efectivament ocupar governs, ocupar llocs de poder des dels quals es pugui fer polítiques econòmiques. La qual cosa no nega que és evident que a l'hora de tot això cal reconstruir un llenguatge, cal reconstruir una cultura de la comunitat i cal reconstruir els teixits socials, associatius, a tots nivells, que permetin que la gent, almenys quan té un malestar, no se senti sol i abandonat, sinó que sàpiga a on anar. Sàpiga on anar. Jo recordo que quan hi va haver la famosa lluita contra el rebut de l'aigua, fa els anys 90 i pico, hi ha un fenomen molt curiós, i és que quan els primers que van rebre aquests rebuts, que eren jubilats, els més castigats per la situació econòmica, quan van rebre els rebuts i no en tenien aquella pujada tan brutal, què van fer? El primer que van fer? Anar a les associacions de veïns. És a dir, això és un capital social increïble, no? Que la gent sàpiga que té uns referents on trobarà ajuda, on trobarà suport, on trobarà solidaritat. Per tant, aquests espais jo crec que és molt important crear-los, tenir-los disponibles, tenir-los ben lubrificats perquè funcionin. I per acabar, doncs, també vull dir que estic d'acord amb el que deia el Manolo de la gran derrota en la que estem, no? Això no ens ho hem d'amagar. Estem en una situació de derrota, de pèrdua de referents. Però, en fi, diguem, fins l'any 1917 el moviment obrer va durar molts anys sense referents. I, per tant, podem continuar sense referents i voldria també dir-li que s'ha oblidat una revolució a Occident, la Guerra Civil Espanyola, la Revolució Espanyola. En fi, en tot cas, és evident que estem amb una derrota profunda i que hem de prendre nota i hem de construir una cultura política en què l'important sigui
no referents exteriors, sinó la recuperació de la confiança en què entre tots podem construir alguna cosa diferent i una mica millor. No se m'acut res més. Moltes gràcies a tots i totes. Recordar-vos que el dia 14, que és el dimecres vinent, fem l'altra part de l'altre. Ja vinent a l'altre, perdó, que el vinent és el 7. Fem la segona part d'aquest acte, on hi participaran la Jessica Albiach, el Víctor Ríos, en Joan Josep Nuet i en Xavi Domènech, que si voleu aquí teniu cartells. Gràcies.